moltes gràcies. Alcaldessa Moncada, a mi m'agrada molt anar en bicicleta i recomano que es vagi en bicicleta a Barcelona per Collserola, però també per Moncada. Uns camins magnífics i si vols anar a la platja, molt més planer que no pas saltar la serra. Bé, des de Sant Cugat doncs, ja fa anys que apostem doncs, per la innovació, per l'avanç doncs, tecnològic, per millorar l'eficiència i per millorar evidentment doncs, aquesta sostenibilitat i aquestes ciutats pensades per les persones per una major gestió però també per una millor qualitat de vida. Són molts els projectes que en la ciutat s'han endegat des de fa anys, jo tot just fa 8 mesos que sóc alcaldessa i us podria parlar doncs, del sistema doncs, de rec a parcs i jardins, el sistema intel·ligent, també el sistema doncs, també innovador de recollida de residus i d'escombraries, però avui us parlaré de la llum. Us parlaré de que a l'estiu de l'any 2012 doncs, vam decidir substituir les llumeneres i també les bombetes que estaven obsoletes per LEDs. Actualment el 20% de la ciutat està ja il·luminada per LEDs i la veritat és que finalment quan tu doncs, apostes per incorporar doncs, aquests gadgets tecnològics a la teva ciutat has de pensar que no només s'han d'incorporar sinó que has de tenir resultats i que han de servir per alguna cosa. Els resultats són espectaculars. Una reducció d'un més d'un 53% amb la factura, diguéssim, i també de més d'un 72% amb tota aquella contaminació doncs, que es desprenia d'aquesta aquesta il·luminació doncs, que havia quedat obsoleta. Vam aprofitar a més per incorporar en el centre de la ciutat doncs, sensors de llum, doncs, que permeten doncs, un estalvi, però també permeten que quan hi ha una avaria doncs, puguis actuar de manera doncs, molt immediata. Mireu, tot això, els alcaldes i les alcaldesses que han explicat els seus projectes, però sobretot la seva mirada no ho podem fer sols, ho hem de fer també amb la ciutadania, ho deia doncs, l'alcalde, us estic donant l'esquena, perdó, l'alcalde de Granollers. No? Penso que amb aquesta mirada i aquesta transició cap al 2030 tenim aquesta gran oportunitat. Les ciutats, els pobles, hem de tenir aquesta mirada cap al 2030 i us animo doncs, a que hi hagi aquest desenvolupament que estem fent tots dels objectius de desenvolupament sostenible. Aquests 17 objectius que evidentment no els podem abastar tots, però n'hi hem de començar. A Sant Cugat, des de la participació ciutadana, doncs, ja hem engegat 4 d'aquests objectius. El més important per nosaltres en aquests moments és el de la igualtat de gènere, però els altres 3 estan molt relacionats amb la temàtica que aquests dies treballareu aquí i per tant una gran aposta per la qualitat de l'aire. Soc una gran defensora de la qualitat de l'aire i m'imagino una ciutat en la que cada vegada hi hagi menys cotxe privat, cada vegada doncs, pensem més en la mobilitat de les persones i per tant aquesta gran aposta per deixar, doncs, en definitiva, un món millor i una Catalunya millor pels nostres fills i les nostres filles. Moltes gràcies, alcaldessa. Alcaldessa, que li faig entrega. I m'anem a seure. L'enllumenat públic és seu per col·locar-ho. O sigui, primer la fotografia, alcaldessa. Prenem nota. Començarem